l'acció passa a l'antiga Grècia, en el temple d'Hèrcules i en una gran ciutat. Gran és l'assumpte que es tracta. Efectivament, és gran. Demanem, per tant, a Hèrcules favor i el do d'encertar. Resem, doncs. Què fan? Ah, vaja, no cauran pas més avall. Aprofitem mentre jeuen el temps per poder parlar. Escolta, Simon. Foig, sempre m'has deixit si eres trencat. El que et vull dir ens interessa. Pel cel, Simon. Que ets pesat. Simon. Que m'estripes. Vine, promet que m'ajudaràs. Promet que... No cal que parlis. No, no i no. Estàs enfadat? Simon, i si et digués ara que tinc a la meva mà un medi perquè els dos luego deixem de ser vils esclaus? Mentida. A veure, una canya. I si et provés que és veritat que ens lliurarem? Què diries? Diria que tant me fa. Fa 13 anys i 17 dies. La falsa de llibertat que em fa. Ni menys m'adono de l'ofici vil que faig. Sóc un burro de terrera que els cops no fan cap mal. Doncs jo al revés. Aquí em moro. Ara, escolta, suposa't que fugim i veig ma pàtria. Que en trac si no em puc venjar. Que en trac! Silenci! Que rillen. Maleït! Què estan cridant? Que estem a dintre del temple? Que en trac de la llibertat si és la venjança impossible. Calla, home, no cridis tant. Ara deixarem la feina. La meva història no saps? De memòria. Escolta. Vaja, si ja la sé de pe a pa, que t'agrada contar el cuento. Escolta, escolta. Endavant, ara tu ja et moriries si no et deixés contar el cas. La meva pàtria és allà dalt. Lluny, lluny, lluny. Bueno. És un país molt fred. Molt. Sí. Entremig de la neu blanca, oh, delícia. Els lloms ens entren fins als peus del llit. El sol no escalfa. La menuda gebre com boira de diamants i de safirs engela el moll dels ossos. Pàtria dolça. Sí, pots dir dolça. Allò és un paradís. Sobretot, el que enyoro, aquelles coques que fan tan bé el poble d'on soc fill. Ah, bones són. Tu que saps? Oh, no ho haig de saber. Si són paisans... Ah, sí. Au, segueix. Seguim. Fill d'una casa ben acomodada, rei caçador com tots, allí em donava una vida amb més regalo que un empleat de segles a venir. Acaba ja. Tenies per esposa? Ai, pobra esposa meva. Guapa? Oh, sí. La tal esposa era alta. Molt alta, però molt. Que n'era de feliç. Ja ho sé, i és tard. Llavors al teu país hi havia un rei. No em parlis, no em trastornis. Sí, parla'm, sí. Traïdor. Tenia el rei la passió loca. Ja diuen que de gust res hi ha escrit. Per les dones molt altes. Un cert dia que anava a caçar feres. Dia trist. S'atura a casa teva. Jo era fora. Veu la teva dona. Mai havia vist una dona amb tanta alçària. I d'estimar-la li neix al punt un horrorós desig. Tu li fas nosa. Més sent rei manava. I una terrible idea se li acut. Per un tractat de guerra enviada via d'esclaus una dotzena cap aquí. T'agafa, et lliga, i el que la vigilia lliure ben tip i amb dona anava al llit. L'endemà era un esclau. Recordis! Aquí, ocupat com jo en l'ofici vil de teixir cordonet amb la llana dels vents que els sacerdots altius sacrifiquen a Hèrcules i els mansos compren per ser valents. I en tant que així passo la trista vida, ell, el gran pillo, potser voler un vell arreu de mi. Escolta, és un secret. Perquè m'ajudis, et diré tu el que a cap home he dit. Podràs venjar-te. Com? Escolta, acosta't. El teu rei no és com creus, home feliç. Grans déus! Ni està amb ta dona. Què parles? També arrastra cadenes.
Què dius? Resem un altre cop el gran déu Hèrcules. I és aquí, en aquesta ciutat. Vis com? Tenint una guerra terrible amb aquest poble, va lliurar una batalla. Jo era allí, al seu costat lluitava. Més vam perdre. De 20.000 que eren, vam quedar 10.000 esclaus. D'aquests 10.000, tan sols portaren cap a aquesta ciutat el rei i a mi. Ningú sap que ha estat rei. Només jo. Et sembla si podràs ben venjar-te en l'infeliç? On és? Desgràcia que de vista no el conec. Ajudar-me, promets? Sí, i saber qui és el rei? Sí. Si tu, en canvi, m'ajudes en una empresa que ara estic. D'empresa? No saps que els empresaris estafen a perden? Ah, ja ho sé, així. I què haig de fer? Quina és aquesta empresa? Mira'm bé. Vull fer-me home de la reina. Pretenc, per tant, ser el rei d'aquest país. Tu ets boig. No ho sóc. D'aquí 2 o 3 dies t'hauràs venjat del rei ton enemic i aniràs molt tranquil a casa teva si no trobes millor quedar-te aquí. A fora el poble ja crida! Ja és l'hora assenyalada. Esclaus, el puesto. L'entrada del temple està oberta ja. A fora, que té consells referents al que hem de fer per fer-me rei. Està bé. Que entrin al moment els vells. Omplirà tot l'univers l'evolució que aquí esperà. S'han presentat per lluitar diversos héroes estrangers. Serà festa sense exemple. Ve gent que per les fires Poguéssim llogar cadires. no pot ser. Negoci al temple. Glòria al sussum sacerdot! Que la bona gent d'edat, Hèrcules, felicitat dispensi en tot i per tot. Ja entra el poble! Basta ja! Vaig a fer una relació. Silenci, poble! Atenció, que el sacerdot va parlar. Fills d'aquesta ciutat, que entre les gregues la fama n'ha guanyat de gran ciutat. Hèrcules us conservi. D'aquest poble n'és reina avui Marreca, reina gran. La reina, estimada reina nostra, va quedar viuda i sola ara fa un any. Son espòs, que era un héroe per més senyes, va morir trista mort d'un constipat. Sola en el món la reina, viuda i jove, un nou espòs per força ha de buscar. Però on se troba una home digna d'ella si no hi ha agències matrimonials? De prompte, i per los déus inspirada, la reina té una idea en tals afanys. Consultaré l'oràcul, diu joiosa, i tots li contestem. Nada, a provar. Va a l'oràcul d'Apol·lo. Li pregunta i l'oràcul contesta amb veu de nas. Reina d'un poble brau, ton marit siga l'héroe entre els héroes més valent i gran. Que surtin, doncs, els héroes. Se'ls invita, per lluir son valor tenen vast camp. Tot el dia d'avui és jorn de lluita. Qui assenti amb cor pot aspirar a la mà de la reina. El valor tindrà corona, que no ha de ser, per cert, corona d'anys. La reina que va presidir la festa. Aquí ve ja.
neix, senyora. Alceu-vos ja. S'han invocat ja els déus? Sí. Se sap ja la decisió? Ara l'he explicada jo. Hi ha aspirants? Tots són ja aquí. Són molts? Per ara de 3 se sap que volen lluitar. Són? Un persa, un espartà i un súbdit vostre. Només un sol dels meus que han pensat per Hèrcules que ens desdora. Els súbdits vostres, senyora, tots s'haurien presentat. Ho veieu, reina? Prou pit tenen tots, tant que per això, per evitar confusió, n'hem elegit un a dit. M'acabo el manto. Això, rai. No, immortals! Els seus d'aquí! Esclau! Vine'l tu a collir. Com que... Un grec no s'ajup mai. I l'elegit, qui és? Aquí està. Alceu-vos. Reina i senyora. Expliqueu-vos. Silenci ja! Parlem, pues. En aquest país soc nat, i sense mereixer honors tals, m'he vist 1000 voltes honrat i quasi sempre he ocupat del regne els puestos més alts. Bé, si he fet o no grans coses, vosaltres ho sabeu. Sí! Quantes batalles honroses contra nacions poderoses s'han guanyat i esteu a mi. Amb valent cor i gran fibra, per les planures desertes, jo i héroes del meu calibre, havem fet la Grècia llibre sense tenir fulls ni escobertes. La pàtria he lograt salvar 3 vegades i, oh horror, l'un cop un fill vaig donar, l'altre una passió em costà i l'últim un cadarn fort. Davant vostre, per ser breu, sols ma força alabaré. Per provar si així ho voleu, me carregaré a... Que no ho faci! Va, doncs, res, acabo. Sols una cosa i no em digueu andalús. Si després de lluita honrosa no faig la reina m'esposa, em deixo dir cap de lluç. Un entra ara. És el persa. No sé, tant luxe i riquesa em para. Expliqueu-vos. Fa la cara que té de parlar bé. Silenci. Si haig de parlar, diré que vinc per capritxo. Que per obtenir sa mà es farà el que es podrà. Silenci! Senyors, he dit-ho. Bé! Ha arribat l'espartà. Aquí ve, allí està. Què és? Sacerdot, qui ha entrat? És un déu? No,
És l'espartà. Oh, que hermós! Ai, que em sento aquí! La vostra reina és divina. Més sense orgull us puc dir que serà digna de mi. Oh, quina veu! Em fascina! Sabeu de mi alguna feta? Vostre nom omple ja el món. Per mi la fama s'inquieta. Per mi no és prou sa trompeta. No, doncs que es compri un trompon. Que hermós! Haureu sentit parlar d'un que té el cor de gegant, que mata fills, que és soldat, que, per acabar aviat, fa tot el que els héroes fan. L'escolto amb una ansietat. Més tot ho faig sols per glòria. Continueu? Si ja he acabat, què diré? Déus, per pietat, conteu-nos la vostra història. Fill d'Esparta, van seguir, sense que sigui cosa rara, els costums patris amb mi, des del punt que vaig sortir de l'océano de ma mare. La pàtria és mon element, la guerra és mon element. Patir per la pàtria mia és per mi el major content. Dar-lis fills, si en tingués 100, 100 per la pàtria en daria. D'un contar he sentit jo, que per no faltar a sa fe feu matar el fill com un lleó. Donques, més héroe jo sóc, que el vaig fer matar per res. Això és gran! Us admireu? Molt més grans les penso fer. Més grans? I doncs, què fareu? Coses grosses, observeu, sense perdre de vista res. Què és el que he contat? Això no em dóna ja cap feina. Faré cosa molt millor. I per tenir inspiració, deu-me besar la mà. Reina! Què té? Vinagre! Aguanteu! No cauré, no temeu, que aquí terra és massa brut. Hi ha algun altre aspirant? Ai! Jo, senyors! Tu? Està clar! És esclau! S'està burlant! Atràs! Vaja, uns homes braus! Aquests són homes d'acord? Sapigueu que en tal valor no hi ha lliures, no hi ha esclaus. És dir, que un ser humillat, fer-se escoltar a qui no logra? I això que un héroe he estat. Jo, per salvar una ciutat, vaig donar la meva sogra. Silenci! No pot ser. Un esclau, és indigne. Si guanyo, descobriré un secret i provaré que de la reina sóc digne. El poble ho demana. Lluita, doncs, el vencedor serà proclamat de bona gana. Que comenci la funció. Héroes, podeu començar a fer grans accions aquí. Jo, amb una sols crec guanyar. Dintre d'una hora, a molt tardar, sentireu parlar de mi. Basta, doncs, que el seu favor us donguin els immortals. El valor provareu, homes d'acord, en les lluites corporals. Atureu-vos, per caritat!
Ara, aquí mateix faré la primera heroïcitat. Gran deurà ser, en veritat. De les 1000 que penso fer. Una pell necessito. Porteu! Què va fer? No concebeixo... Aquí terra les tindreu. El que vaig a fer, observeu i penseu el que pateixo. Penseu que sóc espartà, que no sóc fet com els altres. Silenci ara. Què farà? Bé, es posa a roncar. S'està burlant de nosaltres. Basta, estranger! Què voleu? Sabeu que insults com aquestos... Què? Dormir aquí? Ja sabeu que sóc espartà. Mediteu el que haveu vist. Ja estem llestos. Ja hi torna. S'està burlant! I ronca? Dir estic roig. Més basta, estan esperant el circ els altres lluitant. Però... Deixem-lo per boig. Per lluitar al circuit t'esperen. Per ara me n'he escapat. No has començat mal fandango. Tot ho val la llibertat. I mentre que tu m'ajudis, penso fer coses més grans que tots ells. En tinc pensades unes que... Luego sabràs. Tu ja saps que sé de física, que aquests són uns ignorants. Sols la idea de venjar-me. Aquest sí que guanyarà. Com ronca. El temps passa. El sofre? Ja el tinc a dalt, ficat dintre de la canya i amb el carbó ben picat. Portes el cordill? Sí, mira'l, des del meu quarto que és dalt ja penja. Això que fem ara potser que ni servirà. Però si ocasió es presenta, els he de deixar assombrats. Agafa el cordill i lliga-ho. Hola, ja hauran començat la cosa. No te m'allunyis. Tu sempre has d'estar pensant el que se'm pot oferir. Amb això ves-me espiant. Jo ja hi haurà moltes coses que no et podré demanar. Però tu ho has de conèixer, que no ets pas tan tonto. Esclar, no tinguis por que res et falti. Quan me sentis invocar a un déu qualsevol o a Júpiter, atenció, serà senyal de què et necessito. Bueno... Els déus no oblidis pas. No, home! Pensa en la venjança. Els amigo... Ben mirat. Saps, noi, que no costa tant això de ser un héroe? Com? Mira aquest. Per ser un héroe vas de fer-ho tot estrany. I el meu noi? És per baix, que juga a romaní romanar. Vigila'l. No hi ha cuidado. El meu fill. L'estimo tant que només per ell voldria recobrar la llibertat. Alça, amigo, que ha anat bé. Quan he patit. Oh, prou. Me'n vaig. Endavant i no oblidis. Si un dels immortals sents que invoco... Bueno. Atenció! Estic enterat. Amigo, per ara em sembla que estem treballant en gran. Alça, si guanyés el premi, guanyaríem descansats. Perquè estic sol. Ai, què he fet ara? Salveu-me, déus immortals! Ja estic, ja! Res. Malo. Però... callem. Vencem-nos! Va, girem full. A baix, al circo, estan els héroes lluitant. Correm allà! Anem! Anem-hi! Però no. Vencem-nos. Què és més gran? Jo em quedo aquí. Ve la reina! Doncs cap al circo me'n vaig. Hèrcules us dongui forces. Gran Hèrcules! Ja estic, ja! Què vols? Res, home. Com has fet la senyal? Vejam si aquesta gent em comprendran. Que hermós!
No m'enganyava, no. L'estimo. Aguanta'm! Ai, el cor em fa un tric-trac. He fet 10 hores de camí i no em sento ni una mica de gana. Mira'l. Ah! Quina idea m'acut. Jo no tinc gana. Doncs bé, sacrifiquem-nos a menjar. I no pas pa sec i de pinyols d'oliva. No, sofreix, ventre. Menjaràs bons talls. Tinc aquí un tros d'au suculenta, molt ben condimentada. Mira'l. Ah! Mira'l. Ah! El cor traïdor que si em trastorna, amb un punyal del pit tinc d'arrencar. Correspondrà ell potser al gran amor vostre i no n'hi haurà necessitat de tant. L'arrencaré. Però... No pots comprendre. No pots, Espàcia. No ets d'estirp reial, encara que amiga meva i confidenta. L'estimo, cruel, terrible de s'engany. A dins, que és de la cuixa. Vine, Espàcia, estimar jo, la reina, jo estimar. Jo em creia, i sou una dona com les altres, comprens el meu martiri. A dins, avant! Surti per fer el que vulga. Vine, Espàcia, l'haig d'avisar amb tota dignitat. Retira't. El rebré aquí dalt del tron. Quin to de casserola més ingrat. No m'ha sentit. Gran reina. Direu luego a l'estranger que es troba allà que la reina és aquí. No sé què sento. Tinc mal de cor. Us passarà dinant. Res de menjar. No m'has comprès, Espàcia. És mal de cor d'amor. Però Espartà, la reina vos espera. Vaig luego. Deixeu-me acabar això i me'n vaig. Ja està avisat. Voleu res més, senyora? Que us n'aneu corrents del meu davant. Quan tarda? No s'acosta, ni sols mira. Tal volta està ocupat. Ja ho crec. Menjant. Ara veuré. I no aigua clara, no. Vi! Tinc de ser héroe. En fi, tinc de baixar-me. Estranger. Perdoneu, sou vos qui em crida? Jo sóc? Bé. Amor, què vols més? No teniu que dir-me res? No sé, que si sou servida? Gràcies. I per ell deliro, i per més graus mon amor creix. Qui sap, potser no em coneix. Reina... Em coneix. Més m'admiro. Com doncs coneixem-me així, mengeu, feu coses tan rares i calleu. Faig com els frares. Quan menjo, callo. Això a mi... Si heu de parlar-me, què voleu? Dir-vos que us canseu massa, que el premi en vostra catxassa voleu guanyar molt bon preu, perquè no feu com els altres, que ara el circ amb gran vigor donen proves de valor per ser dignes de nosaltres. Deu que dir a vostres contraris i res podeu contestar. Com res? Què? Senyora, que hi ha més doctors que apotecaris, que els que us diguen de mi mal són vils galipaus, marreca, que es fan en la pols que aixeca passant mon carro triomfal. Vostre criteri no atina. Senyora, Déu vos ho pagui. Ai, que em sento que un tric-trac, com si algú hi passés farina. No us ha parlat ma mirada en entrar. Mon coloncès, no heu vist que si això net és, caic a terra desmaiada. No observeu que quan m'arrimo no sé si riure o plorar i tot això no és ben clar. No està dient que us estimo. Déus, serà tal passió certa. Toqueu-me el corn. Ram, ram, ram. Senyora, em deixeu amb un pam de nasi amb la boca oberta. Us estimo, compassió pels déus immortals, pietat. Corrent, però la veritat, no comptava amb res d'això. Amb tot i això, aquest amor m'ha sorprès. I amb tal tropell que em sembla un nap gros i vell, perquè tot això sóc cor. Infeliç, ni sap què diu. Aquí dins m'embarassa tant ara que em bat. És tan gran que ja no és cor, és perdiu. I vos així, tan callat.
Estic sorprès. Què hi farem? Què hi fareu? No em compreneu. Estimeu-me per pietat. Vostre amor o aquest punyal em venja de mi i de vos. No sé amb un cor tan grandiós com no ha nascut catedral. Senyora i reina, és ben clar. Si estic present, és el senyal evident de que aspiro a vostra mà. Si em voleu, no sé per què no heu d'estar fent ja grandeses. Voleu encara més proeses? No veieu que no faig res? Si em volguéssiu, temps hi ha encara. Sortiu, lluiteu de seguida, exposeu la vostra vida, feu coses grans. No en faig ara. No veig què feu ni què heu fet. Què he fet? Que mentre es maten, que mentre ells allí es maten, menjo, dormo i m'estic quiet. Temeu potser la batalla. Ui! Que petita heu estat. Si ara vos fóssiu soldat, no arribàveu a la talla. Mon braç és fort com el boix. Tem el sí. Això és el que ansio. Héroes aquí, us desafio! Tots contra mi, i jo a peu coix. Adeu, doncs. Més no. Calleu. Si aneu, sorfa mentida, perillarà vostra vida. Ah, pietat, Júpiter meu. Si va, morir és necessari. Si es queda, meu no pot ser. En resumen, què haig de fer? Haig de quedar-me o anar-hi? Sí. Ah, no. Jo daré un càstig en aquest amor fatal. I en aquí, amb aquest punyal... Pitjós punyal, ja feu fàstic. Aneu. Ans, per favor, per compassió, mon cap de lira, davant d'Hèrcules que ens mira, jureu-me un etern amor. Aquí, en el temple del Déu, en aquest solemne instant, jureu-me un amor gegant, terrible, immens com el meu. Amb tota solemnitat, amb la mà al cor, ple de fe, us juro... Més fem-ho bé. Us ho diré arrodillat. Ja que a mi enceneu tal foc, així... No! No us arrodilleu pels déus. Ah! Què? No ho veieu? Ah! Que és mullat de poc, no? Deixeu. Jo aquestes brases amb l'oblit apagaré. No temeu. Guanyaré si els sacerdots no són ases. Vaig a demanar-los perdó i a confessar-los l'amor meu. Ah, no! Ni ho poso, si ho feu. Ho poso per condició. Reina, i encara que això fos amb un amor obstàcul, seguiu el que ha dit l'oràcul. Sigueu del més digne vos, us guanyaré en lluita. No. Jo vull obtenir la victòria. Clar. Jo vull tenir la glòria de ser d'héroes vencedor. Heu sentit? Sí. Què ha estat? No ho sé. Ja hi torna. Correu! Socors! Espàcia! Déu meu! Tot perdut! S'ha desmaiat! Allà abans! Ai, aquest soroll! Alarma, alarma! A lluitar! Correu i vos! Ai! Qui ha estat? Res, que ens havem mort un poll. Responeu-nos, què ha passat? Un exèrcit enemic ens assalta la ciutat. Un exèrcit? D'on així, si no estem en ningú guerra? Ha sortit de sota terra, si voleu, però ha sortit. Pels déus que m'han ocasió han escollit per venir. Tenim tants héroes a qui hem de permetre, eh? No, no! Hem de vèncer-los en batalla. Qui són? No se sap. Valents! A mi! Com estem? Corrents, són ja dintre la muralla! Organitzem la defensa del temple! Si ens guanyessin, per nosaltres els héroes, vaja, una ofensa! Qui són? No se sap. Que no, me semblen perses! Què dieu? Venceu-nos en batalla, grans déus! I el persa on és? Què sé jo? Ara el que convé és lluitar. Jo tremolo, quina por, més fingim. Grans déus, salveu-nos, gran Hèrcules! Estic ja... No puc bufar. Estic cansat. Quin tip de córrer, ai. I bé, què passa? Qui són? No ho sé. Quasi bé m'han atrapat. Una tropa vaig a cridar. Guerra! La sang s'avaltera! Oh. Ah, quin soroll de greixonera. Demà m'ho fareu mudar. A mi! No venen! Oh, la tropa! Qui sap on passa? No hi fa res, els d'aquí són massa ni que ells fossin 1.000.000. Repartim-nos ja la feina. Sacerdot, vos manareu. Jo defensaré en el Déu, vos defensareu la reina, i vos... Jo em valor encès! Però no, em sacrificaré. Vencem-nos. Què penseu fer? Jo
Em costa. Penso fer res. Jo tremolo, però he de fer de les tripes coraçons. Sou covard, com hi ha Ramon. Covard? Més no. No pot ser. Són molts. No tenim arrere fletxes, pedres, treballs grossos. Això rai! Feu-me a mi trossos i vos serviré de pedres. No us admira tanta proesa? I el que faig no veieu? Fletxes! Fletxes, demaneu? La del monyo! Això és grandesa. Ah, jo tinc por! Jo tinc por! A mi! Valor! Aquí! Avant! Per sobre meu passarà! Què feu? No hi ha solució. Arrodilleu-vos! Déus immortals! Justícia! Gran Déu! Ens mataran com a mosques! Pietat, que estem a les fosques! Que estem sense llum! Mireu! Entens? Parau! Valor tindré! Envieu-nos per pietat! Déus, un llamp recargolat, i jo la torxa encendré! Júpiter! Què esperes? Boi, l'esca està humida! Ara va! Llum! Llum tenim ja! Gran Déu, gràcies! Molt bé, noi! La porta cedeix! Amic! Torno si aquest fos bo! Veniu! Oh, ja ves no em puc contenir! Que ens guanyen pels déus! Tenim la porta a terra! Ah! Allà vaig! Correu! No! Però què faig? Siguem un héroe! Fugim! Covard! Tot s'ha perdut ja! Déus! Atràs! Amb els déus! Per sobre meu que passareu! I a mi podeu entrar! Pare, quina feina! Vençuts! I ara què faràs, Hipòlit? Atràs! Em coneixeu? Soc la reina! I què? Mori! Això va mal! A saquejar! Cap a ell! Alto! El general! Alto! Jo de ràbia em moro. Jo em moro, però de por. Implorem sa compassió. Perdó! Compassió! Us adoro. Vos? Jo! El persa! Jo m'admiro. Jo sol vencedor aquí. Per què veu entrat així? Perquè jo per vos deliro. Ja tinc por! Si així és, per què tanta gent de guerra? Per adorar-vos. A terra! Jo us estimo. No entenc res. Ja ho veieu, reina i senyora. Oh, Tot ha anat a Can Pistral. I aconsellat per l'oràcul, ja no es podrà portar cap. La situació és molt trista. l'héroe persa ens ha trompat. Jo, en veritat, no concebeixo com sorprendre-us va lograr portar fins aquí un exèrcit i no veure's cap soldat. Se'n van veure, però creiem que eren sols acompanyants per presentar-se amb més boato a aspirar la vostra mà. Que entrin els héroes, a veure si algun consell ens daran. En parlant del llop,
Aquí entren. Tots mústics, tots al cap baix. Senyora, que el cel us guardi. Senyors, que l'ocel us guardi. Jo, entre tots, aquí sóc l'únic que puc portar el cap alt. Ja ho veieu, quanta tristesa. No sols vençuts, deshonrats. Alegria, alegria, alegria! Què ha passat? Què ha estat? Què hi ha? Eureka! Vols acabar? Avui, reina, és el gran dia. Però explica't de seguida. Lliure està ja la ciutat. Els perses s'han retirat. Què dius ara? Mentida. És veritat. No pot ser. Si fos cert, jo no sossego. No disputar, ho sabrem luego. Puix l'héroe persa, aquí ve. Reina i senyora. Què feu? És vergonyós. És fatal. Sol jo puc tenir el cap alt. Reina i senyora. Aparteu-vos. Dau-me, reina, besar, si vos plau, vostra mà fina. Aparteu-vos. No us soc padrina. Això es torna a embolicar. Arrodillat. Bé, molt bé. El que amb capa d'amistat es presenta i la ciutat assalta, quin nom té? Els déus, reina. És necessari. Quin nom té? No ho sé. Per sort. Amb llibres no hi sóc massa fort. No he fet mai cap diccionari. Arrodillat. Molt bé. Sí, humilleu-vos. Tal posició és molt digna d'un traïdor. Senyora. Deixeu-me a mi. Sortiu, sortiu, que ja es mengua. Guardeu, encara que heu estat vençuda, gran vanitat i massa llarga la llengua. Ni us contesto, me'n desdenyo. Tingueu, senyora, present, que només fa que un moment, de tot, de vos era duenyo. Me sóc lleial, i ma lleialtat prova és fet fins a l'accés. Hem anat que es retirés l'exèrcit de la ciutat. És cert? Deixeu-me explicar. Jo crec que en tot he obrat bé. Que qui he vingut, us diré, ma conducta sincerà. Hi havia héroes vinguts de llunyes terres, com jo. I he dit, per ser vencedor, tots ells han de ser vençuts. He fet el que tothom sap. Dono l'assalt. En pocs mots. Queden aquí vençuts tots. Tots! Déus! Tinc de fer notar que no m'haveu vençut a mi. Com? És clar, com que va fugir. M'acabaré d'explicar. No vos porto enemistat. He lluitat sols per de prova de bon valor. Ara es troba llibre altre cop la ciutat. En obrar de moda tal, he complert amb ma consciència. Vull guanyar sense cap influència, ni en la que en diuen moral. Acabo. Res vos obligui a dar-me el premi per això. Proclameu per vencedor el qui digne d'això sigui. Déus immortals, ens ha deixat per portes. Sí. Allà vaig! Més no. No! No hi aneu, no! Venceu-vos! Quedeu-vos! Oh, sí. Deixeu-me soles amb mon dolor i el sumo sacerdot. Pobre poble faon i pobres glòries, que petits som sent ell tan generós. Nostra honra per terra s'arrossega com les vestes d'anar a les processons. Escolteu, per favor, jo us necessito, perquè és precís que us ho confessi tot. Jo estimo l'espartà. Què dieu, senyora? El qui me'l robi,
causarà ma mort. La meva passió mon cor inflama, com si fos pega grega feta pols. Ara que el persa aquí us ha dat excusa, del compromís traieu-me, per favor, lliure, deixeu-me. Què dirà l'oràcul? Li taparé la boca amb un tap d'or. No blasfemeu. L'oràcul, gran senyora... No sé jo qui és, l'oràcul. Qui? Vos. Jo? Vos. Ja sé que us disfresseu i luego feu una veu que quasi bé feu por i així enganyeu els ximples. Basta. Són els miracles el millor rengló que tenim en el temple. Si ho sentissin... Que ho sentin. No, calleu. Basta ja, doncs. Bé, creieu que se'n pugui emportar el premi, l'esclau? Ah, sí senyora, aquest és bo. Té valor, té sang freda, no s'exposa sense necessitat, té condicions. Allò del llamp, senyora. Bé, ja basta. Ja sé el que volia i ja sé prou. Reina i senyora, que los déus us guardin. Aur! Serà l'esclau el vencedor? Ah, jo em desfaré d'ell. Però com fer-ho? De qui em podré fiar? Reina sóc i per més que som molèstia, no tinc ningú prou fidel. Aquí estic sola. I dec ser jo per bèstia. Vos aquí. Què voleu? Senyora, audiència. Parleu, Zenon. Parleu. Aquest em servirà. Doncs temps no perdo. Senyora, vos adoro. Vos, què dieu? Sento aquí tal calor que m'afiguro que la criada m'ha dut el cor al forn. Gràcies, déus. Us ho juro. Un dia us vaig veure als Jocs Olímpics. De tal dia el record mai he oblidat. Anàveu pentinada així, a la grega. Portava una dàlia aquí al costat. Sabates de setí brillant i negre. El vestit brodat, tot d'or i d'antiquel·les, s'arreplegava aquí amb un clau romà. De modo que ensenyava una cama, senyora. Que ja. Quina cama. Cupido no podia res amb mon cor. La fletxa rebotia. I ara el fi us ha fletxat. I és tan intens l'amor que ara m'inflama que si no que sou reina us diria una cosa. Digueu. No puc fer-ho. Sóc un héroe. Digueu. Us diria bien salero. Ai, ara sí que em feu riure. Us estimo, més tant que moriria si em desdanyéssiu. Sí, reina mia, si veiéssiu mon cor. És un cor d'argent viu, tan es belluga. No ho crec. Que no ho creieu? Ho voleu veure? Sí. Ara ho veureu. Ara el tindreu aquí, damunt la taula. Els déus, què feu? Senyora, res. Detureu-vos. Vaja una paraula. Parlant amb gent així no es pot dir res. Doncs bé, si m'estimeu bé per la pinta, fora punyals, us donaré un consell. Digueu. Un dels que aspiren és aquell, allò, l'esclau. Jo sé de bona tinta que potser guanyarà. No vull parlar-vos de si això fora trist. Calleu, senyora, fora un atroç martiri. És precís, compreneu, doncs, que es retiri. Ja comprenc, ja, més com fer-ho. Sí, però... Calleu! Ja ho tinc. No hi ha un esclau petit a qui ell estima i li és fill. És veritat. Li porta un gran amor, el té afillat més. Ja, senyora, ja en tinc prou. Sereu meva. Hasta luego. Hasta la vista.
Adéu. L'esclau és el perillós, segons l'última conversa. Després de mort, crido al persa, mata aquest i fora dos. Després, el persa és traïdor i no pot guanyar corona. I el jurat, per força en dona l'espartà, a qui amo jo. A veure, on deu ser aquesta ara? Qui sap si s'ha preparat? Simon? Però no, ara aquí penso. Li podré fer la senyal. Venus! Apol·lo! Ajudeu-me! Gran Hèrcules! Ja estic, ja! Hola. Hola, t'esperava. I bueno, digues, què tal? Home, que de tant seguir-te me trobo mig rebentat. Però ja veus que no et falto, així que em fas el senyal. Fes-ho bé i podràs venjar-te del rei que et va agraviar. Aquesta idea malenta. Més per favor, digue'm ja qui és el rei. Això no encara. Pels déus, parla! No, ho sabràs quan acabada la lluita jo hagi perdut o guanyat. Quin tanto! Basta. Noi, temps feia que no havia rigut tant. I ell, tan sèrio, m'ha dit héroe. Ja em sembla que ixo premiat. Així ho veig. Mira, una altra cosa que per això t'he cridat. Ja m'has dut el veneno que t'he encarregat. Esclar. Deixa'l allà a sobre. Cregues que em fa por sols de mirar-lo. Si perdo, el que no espero, perquè ara penso guanyar, davant de tots, m'enveneno per donar l'últim cop alt. I si això sols em faltava per poder el premi alcançar, tot seguit em dones oli, em salvo i cap a casar-me. El fi us trobo. Què voleu? Vull parlar-vos. Endavant. És que permís no us demano. Ai, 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 que bé cremat. Tu, escolta. Tu eres aquí un vil esclau. Un vil esclau que entre els héroes et vas gosar a barrejar. I la barreja ens deshonra. Què em veniu aquí a amoïnar? Esclau! Espany! Serà porta que la vida tancarà. Tu ens has tacat. Destaqueu-vos. L'honor és tan delicat que la primera rentada ja perd i s'ha de llançar. O tu per ta voluntat ens retires? Sí, em retiro molt en el meu germà gran. Vull dir del puesto que ocupes. Molt bé, noi, això rai. Retirant-te ja estem llestos. Que no ho veus, més de 2 pams? Vull dir jo, vil miserable, que ens retiris de lluitar i fes-ho aquí, o ben prompte el que aquí et passa veuràs. Provem fortuna? Contesta! Molt bé, doncs. No em retiro. I què? Tu estimes un noi petit, un esclau? Doncs per última vegada cedeixes? No! Desgraciat! Doncs si no cedeixes, mira! Ah! El meu fill! El teu fill! La corda un esclau aguanta. A la primera senyal la talla i damunt les roques el noi s'esborlarà. El meu fill, fill meu! No t'estiris, perquè no hi arribaràs. Ara, pobret, que la rosa i el xerrampió ja ha passat. I aquesta corda que roda i me l'està marejant. Cedeixes ja o no cedeixes? Un cop allí és la senyal. Un instant molt curt t'espero. Tot perdut en un instant. No és una llàstima ara que havia quasi guanyat. Més o Déus, ara ja tino, tot arreglar-se podrà. I potser serà millor encara. Déus immortals! Ja hi vaig ja. Cediu o faig la senyal. Cedir heu dit, vil covard. No em coneixeu prou de fondo. Gran Hèrcules! Ja hi soc, ja! La sang que aquí es derrami caigui sobre el vostre cap. Sou un héroe! Què feu? Fugiu o us parteixo el nas. Vos aquí perquè el matessin volíeu fer la senyal?
Doncs son pare, amb una fletxa, fins això us vol estalviar. Deteniu-vos! Apunten! Fletxa! Oh, Déus! Ha, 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 ha! Ha, ha, ha! Molt bé, esclau. L'enhorabona! L'altre ja l'haurà tomat. Sou un héroe, una grandesa. Senyors, que visca molts anys. Li he posat 2 matalassos i no s'ha fet gens de mal. Ara que no hi ha cuidado, ja podem cridar en gran. Que és per mi un fill! Sou un héroe! Que és per mi un fill, vil covard! M'heu fet matar un fill! Oh, no s'obre la terra per dragam! Més temeu ja ma venjança, tinc set de la vostra sang, i ell em curarà com cura la llet de burra, un cadarn. Vull menjar-me el vostre cor amb panses i amb espinacs, vull veure amb el vostre crani. Quasi bé em fas garrifar. Per tant, us desafio amb tota solemnitat. Molt bé! No, deixeu-me, no pot viure, o el mato o m'ha de matar. No cabem al món! Que grossos. Va bé, una altra cosa gran. Calleu, aquí hi ha veneno. Tenim 2 copes iguals. Sacerdot, us ho suplico per Apol·lo. Poseu a l'una aigua, a l'altra veneno, i la sort decidirà. Deixeu-lo ja. Perdoneu-lo. Res, doncs, ja està perdonat. Tal humiliació em faltava. Ara acabeu de ser gran. Quina sort, tot en surt bé. Ja haveu fet prou. Més no cal. Aparteu-vos de ma vista, per miserable i covard. Sacerdots, a mi us presento a l'héroe entre els héroes gran. La reina. És que us ha vençut l'esclau? Nos ha eixit per la culata el tret. Grec degenerat! Digueu-me, Faon, l'esclau ara... Ara és més héroe que mai. I ell guanyarà. Desgraciada, l'he perdut. Remei no hi ha. Senyora... Sols ja deixeu-nos. L'últim recurs vull provar. Sacerdots, escolteu-me. És l'únic medi. Un secret vull contar-vos, dolorós. Jo vivia tranquil·la quan vaig perdre mon marit, que Júpiter perdó. Ja sola, Déu sabeu, creient l'oràcul, vaig dir que del més héroe fora jo. Més ai, mon cor llavors estava lliure i per això dava qualsevol mon cor, que no em doblegaria, jo pensava. Reina, em creia els altres superior. Quan l'altre dia entra aquí en la festa, un héroe entre els altres vigorós, ben format, de valent portant-ne fama, i al punt per ell vaig sentir amor. Més no un amor vulgar com tots els altres. De 1000 volcans interns és l'erupció. Si no esteu constipats, sentiu sens dubte l'olor de sucarrim que ara em fa el cor. Desperta, penso en ell, dormint somnio. Una setmana fa que el veig tan sols i perquè sia de passió setmana no hi falten ni misteris ni dolors. Més són les il·lusions un joc de cartes que en una taula n'arrenglera un noi. I l'una detrás l'altra, si una es bufa, ru-ru, ru-ru-ru-ru, cau tot el joc. Comença aquí la lluita. Jo, desgràcia, ell no ha fet res de gran, res de famós, però la mira que ell s'empetitia, creixia mon amor, coses del món. L'estimo, és l'espartà, per ell em moro. Pietat, pietat, salveu-me, per favor. Hem promès donar-vos el més héroe. Sigueu sense piular del vencedor. I així me pagueu ara els beneficis. Així em pagueu l'haver-vos tret del pols. Podreu mai consentir en que jo mori? Mal sangro com els altres tindreu vos?
Mireu que luego em va tornar l'histèric. El d'allí baix em salvarà. Favor! Ningú del meu dolor s'apiada. Ni vos, ni vos, ni vos, ni vos, ni vos. Non rajonar di lor mas guarda e passa. Doncs bé, non rajonar. Ja basta, doncs. Demaneu, si voleu, les nostres vides són vostres. Més deixeu-nos amb l'honor. Amb l'honor de ser burros. Ja us hi deixo. Sense ell, déus immortals, deu-me favor. Senyora... Sortiu ja. És que és l'hora assenyalada en què hem de proclamar el vencedor. Ai, no, mireu-me ja aquí arrodillada. Que espatlleu el vestit que us han fet nou. Això rai, deixeu estar, el poble paga. Senyora. Aneu, humano, sóc la reina. No seré d'ell ni de ningú tampoc. Fora ja! Desgraciada. Aquí em quedo, amb mon punyal, i morirem tots dos. Sí, morim aviat. Més si ell s'hi oposa. Si veneno tingués, fora millor. Però què veig? Sens dubte els déus l'envien. Beneït sigues, veneno. Té un petó. Aquesta ja és ma única esperança. Omplim-ne les dos copes. Ah, valor, esclau. L'espartà i aviat. Ja està llest. Valor tindré. Tot està ja preparat. Reina, m'heu demanat? Sí, i crec que us vindrà bé. Valor. Feien ara les 10 i havent pres fa temps la sopa, vinc aquí a prendre una copa i vull que m'acompanyeu. Amb molt de gust, puig que no tinc set. A vostra salut. Valor. Em deu horror. L'heu trobat bo? Em fa fred. Aquests adamants em feu por. Què ha succeït? Res, que el vi ens havem partit aquí, com a bons germans. I d'això us horroritzeu? Voleu que us ho digui? Sí. El que heu begut no era vi, era veneno! Què dieu? Ja que heu sigut tan talós, ja que meu no podeu ser, així almenys lograré que morim plegats, tots dos. Em sembla ja que m'ho veu. Mon amor és immens, gran. Sí, allò que diuen de tant que t'estimo, t'apunyego. I si ara guanyés, ingrata? Sentiu morir. Morir no, més emmetzinar-me. Això no és mort d'héroe, que és mort de rata. Sento així que n'hauré fet una mort gran com mon pare. Sento morir mort de vara, obscur com un tocinet. Quan vos estimo! Oh, cor dur! Si hem de morir de seguida, abans de perdre la vida, estimem-nos, diguem-nos tu, parlem d'amor. No pot ser! Coses negres com ma sort m'acuden sols i la mort de mon pare us contaré. Defensava una ciutat quan va morir, record de dol, i allí dintre el temple tot sol va quedar abandonat. Un exèrcit el sitiava, eren 10.000 contra d'ell, i a pesar de tal fragell, amb vigor es defensava. Amb la dreta i amb l'esquerra, contra l'enemic feia bretxa. Puig tirava cada fletxa un cap d'enemic a terra. Rendir-se al pare. No, ni pensar-hi! Més tirant, és natural que a l'instant sense fletxes es quedà. Mas ell per això no s'arredra. Pedres, diu, els tiraré. Busca! Que ho conta bé. Mes no va trobar cap pedra. No em rendiu, crida! Talossos! Tinc pedres, ja n'he trobat! I era que havia pensat tirar-s'hi ell mateix a trossos. La mà es talla! Això és gran. I nada.
A l'enemic atordit la tira i cau un ferit d'una forta bufetada. Luego un braç i un altre mort, luego un peu, luego una cama, i tot sense un ai. M'inflama. Això és grandesa i valor. Així estant, per acabar, se va anar tirant a trossos, fent en l'enemic destrossos, fins que el cap sol va quedar. Història més palpitant. A fe m'admira i em para. No us admireu encara perquè falta lo més gran. Que no ho pot ser més, es nota. Sí, els enemics van entrar, el cap se van acostar i el cap els va fer una llengota. Això pasma. Oh, reina amada, no moriré com ell jo. No sé si serà aprensió. M'he sentit una punxada. Vostres paraules per mi són més dolces que la mel. Parleu. Anirem al cel, com els que quiebren. Ah, sí, allí dalt tot serà riure, tot gossar, serà una sort. Ai, héroe meu, què és la mort? Què és morir? Deixar de viure? No dubto. Allí dalt reunits seria etern nostre gosar. Més, si ens poguéssim quedar... Ah, no, calleu, no digueu mai res. I moriamo insieme. Oh, sí! Noble senyora i héroes, ara és l'hora en què hem de proclamar el vencedor. Son cap adornarà aquesta corona, senzilla però digna. Faré goig. Vos, davant vostre, dec agenollar-me. Salut a l'héroe gran, el vencedor! Vençuts per l'esclau! Si pujo. Haveu guanyat amb una condició. Proveu, com veu prometre que en sou digne, descobrir el secret que... Sacerdots! Sou una colla d'ases! Què sento? Jo mereixia ser el vencedor. Prou burles! No són burles, que són veres. Escolteu-me i m'haureu de dar la raó. Què és el que fa que un home sigui héroe si no el saber vèncer ses passions? Què era per mi quedar-me dintre el temple i lluitar quan la sal? Res, sacerdots! No compreneu, volent passar martiris, que el no fer res i dormir en llit molt tou i anar-se engreixant com m'engreixo és el sofrir que hi ha més horrorós. Si això no compreneu, teniu més llana, que ja no han tingut mai tots els moltons. Basta, basta, què hem fet? Us comprenc ara que és tard. Déus immortals, perdó. Perdoneu, som uns ases. El més héroe! Mateu-me! Burros! I ja temps no hi som. El secret... El secret! Doncs bé, escolteu-me. Ho amagava per por de sofrir molt. Jo, abans de ser esclau, del meu país era rei. Era un rei molt poderós. Aquí portava el sceptre per provar-ho. Com? Ja l'hem feta, sí, és digne de vos. Basta, doncs. Seré vell per poca estona. No ho sereu! No, senyora! Jo ho sé tot! Déus! No et mataré, no. Sols vull venjar-me! Us he enganyat com xinos. Sí, senyors, i era amb la meva ajuda. Proves? Proves? Aquí teniu el llamp, sofre i carbó. El noi que es creia mort, salvat en palla. Mireu com juga bales amb xicot. És veritat! Què sento? Sou vos llavors aquell reietó tan gallina que va desaparèixer en fer-lo presoner? Sí, sacerdots! Ja estic venjat! Teniu vos la corona. Mentre que ell queda condemnat a mort. Vegeu què heu fet. Ai, reina desgraciada, estem envenenats, fon, tots dos. Allí sobre encara hi ha el veneno. Què dieu? Tinc sort!
Salveu-nos, font! Si em perdoneu, jo us salvo de seguida. Què dius? Què diu? Segur tens el perdó. Allò no era veneno. Oh! Alegria! És una de les trampes que he fet jo. Gràcies, déus immortals! Gràcies us dono! El fi soc vostre. No us ho deia jo. Sempre és en aquest món el més gran héroe, aquell que més sap vèncer ses passions. Glòria a Marreca, fills de Grècia! Glòria!